Fiquem un iogurt, 3 ous que m'ha donat la meva amiga Júlia, sucre, són els 3 ous, el iogurt, el sucre. Llavors, ara l'oli, mida de iogurt, oli de Lleida, un oli boníssim, i amb l'oli ha de quedar al final tot ben barrejat, que no quedi l'oli separat de la resta d'ingredients. Què més li poso? Res, una mica d'anís. Llavors, 3 de farina, gas, evidentment, si no això... Després de molt remenar, bueno, molt tampoc, tampoc tinc olletes al bíceps, doncs queda una massa així. Jo no soc massa fan de la mantega, però mira, així mateix al motlle li passo una mica per intentar que no s'enganxi dintre el motlle. Ara sols falta ficar-ho a dins del forn. Jo ho posaré una mitja hora i punxarem un escuradents a veure si em surt net i llavors ja tancaré. Ho he posat a preescalfar a 180 graus a dalt i a baix abans de començar a remenar i a fer res. I sobretot no està obrint tancant el forn perquè si no tot el que porta llevat, doncs si estic obrint tancant per temperatura i llavors quan queda allò una mica xurret així que se'n va cap a baix. Ja va pujant. A veure... Perfecte, net. Ja està.